preocupeu, que després ja ens farem un petó. Bé, seré breu perquè estic una mica nerviós. I com que no em caso cada dia, ho he portat per escrit. Tranquils, que és una broma. Però això que estic nerviós sí que és veritat. Nerviós però molt feliç. Vinga, que volem ballar! Espera. Només volia donar-vos les gràcies a tots per ser aquí. Molt especialment a tu, Paula. Perquè sense tu aquesta cerimònia no s'hauria pogut celebrar. I mira que has trigat a arribar, eh? Bé, Paula, vull brindar per tu. Visca els nuvis! Visca! Que parli la núvia! Molt bé, que parli la núvia. Bé, jo només volia donar-vos les gràcies per ser aquí amb nosaltres en un dia tan especial. Guapa! Sobretot a les meves amigues. Cruz, Joana, Lídia, us estimo. Guapa! Brindem? Brindem. Salut, salut. Jo sento, Marc, però hem tingut un tancament complicat al diari. Sí? I jo t'ho explico un altre dia. Tranquil·la, i menja alguna cosa que de seguida ens portaran al pastís. Vinga. Maria, gràcies per venir, eh? A tu. Vinga. Gràcies. Mira tal. No havia vist mai un nuvi tan guapo. No te la creguis gaire, que a mi em va dir el mateix quan ens vam casar. Ah, sí? Ja no me'n recordo. Doncs, escolta, es comença a perdre la memòria i s'acaba venint al psiquiatre. Escolteu, que heu vist la Paula per aquí? No? És que fa estona que no la veig i... No. Bé, continua. Però de veritat, no m'ho puc creure. Doncs què, Arlet, que ho vaig veure amb aquests ulls. Allà, a l'escala. Que per cert, quina incomoditat. No? Doncs sí, noia, la veritat és que on hi hagi un bon llit. Deixa, que quan la passió es desborda... I llavors? Sí, sí, és veritat. Però no sé, és el meu primer sopar amb vosaltres i m'ho expliqueu així tan tranquil·les? I per què no? Home, perquè hi ha coses que no s'expliquen. Ah, si això fos veritat, la Lídia no es guanyaria la vida com a psiquiatra. Va, pobra, no la tabaleu més, que encara es pensarà que em vaig tornar boja de cop. Tu no li has dit mai a ningú que l'estimaries per sempre? Sí, de petita. A la d'escala. Va, explica-m'ho. Era el meu nòvio de tota la vida. Ens vam conèixer quan érem petits. Vivíem en el mateix barri i jo no l'havia vist mai, però es veu que ell ja s'havia fixat en mi. Un dissabte els meus pares van marxar a casa dels meus oncles i jo els hi vaig demanar si em podia quedar estudiant. I bé, estudiar el que es diu estudiar no vam estudiar gaire. Pares. Vés amb compte. Tranquil·la, és un pis. És perquè no t'oblidis de mi. Després el seu pare va trobar una feina a Alemanya i van haver de marxar. Ell em va jurar que tornaria.
I va tornar el dia del meu casament. No vam poder evitar, són coses del destí. Coses del destí? Doncs quin destí més fill de puta. Amb caràcter, m'agrada. Però i no l'has tornat a veure? No, mai. I si hagués arribat abans del sí avui, què? Què hauries fet? I què en traiem de pensar en això, Arlet?